Excel·lent. Suspens. Institut. Màquina. Inspiració. Emocions. Emocionant. Passió. Diferent. Diferente. Per jo, diferent. Tendència. Canvi. Canvi. Examen. Globals. Un suïcidi mental. Estrès. Estrès. Nervis. Definitivament estrès. Vinga, en sèrio. Companyerisme. ¡Hombre! Pues humanitzadora. Família. Una segunda casa. Intuïció. Clímax. Angoixa. Son. Placeta. Amistat. Protons. Evolució. Pecado. Vaselina. Molt de treball. Hola. Uau! Pam, pam. Experiència. Flor de pasión. Fregar. Estudi. Tumor. Històric i quasi centenari. Un institut d'ètic. Inolvidable. Amistat.